dia, Leo. Bon dia, com anem? Com va? Super. Avui he vingut a comprar pinyons i panses. De pinyons, com es pot dir? Bueno, molt necessari és la cuina mallorquina i tenim dues castes aquí. Sí? Vale? Se comercialitzen pinyó nacional, que sol venir de Castella, i pinyó de fora, que sol venir de Xina. Els em pot mostrar? Clar que sí. Això és pinyó de Castella. És nacional. Pinyó de Castella. Gros... Gros, Té bastanta potència de gust, de Sí. sabor, dona molt de gust. Basta que en posis poquet. I aquest és el que ve... Aquest és que ve de fora, és que ve de Xina. A simple vista, podríem dir que el que sabeu és que els de Xina són un poquet més torradets i són més petits. I més bastos de gust, és a dir, no té tant de bon gust i, a part, és un pinyó que també dona visibilitat. Això és la gran diferència. I és una qüestió de perquè venen d'aquí i són de més a prop o per la varietat d'espí? El problema és la recolecta i la comercialització. És a dir, la recolecta dels pinyons és molt complicada. Per aconseguir 1 quilo de pinyons fan falta 20 o 30 quilos de pinyes. És a dir, i se fa de pinya pinyonera i se fa manual. No hi ha cap màquina que puguis dir ficam la màquina i mostreu els pinyons. Se fa manual. A Espanya, cada pic hi ha menys pinyoneros. I a Balears no n'hi ha? A Balears n'hi ha hagut, encara hi ha qualcú que té un pinyó a casa seva, però no és una cosa que se comercialitzi. És a dir, els que venim d'aquí són els que venen de Castella. Va, això mateix, que és important de Castella. Ah? I els xinos és un producte que ve de molt en fora, quan arriba aquí ja ha perdut bastanta qualitat i per això també es troba més barat. I tu veus que a simple vista és bastant diferent. A quan van uns i quan van els altres? El pinyó nacional va ara mateix a 99 euros el quilo. És a dir, 100 euros el 100 quilo. euros el El quilo. que passa que amb 1 quilo de pinyons hi ha molt de pinyons. Bastant. Un quilo de pinyons és bastant. 100 euros el pinyó nacional i el pinyó xinès? 60 euros el quilo i ha baixat ara. 60 euros el quilo. Estem parlant gairebé de la meitat. Sí, gairebé. I segons tu, què convé? Posen-ne el doble d'aquests o la meitat d'aquests? La meitat d'aquest, sense cap dubte. I de jo sempre m'agrada fer cases als professionals. Per tant, m'enduré pinyó nacional per posar a dins un farciment, a dins un pollastre farcit. Te faré bona idea? Molt bona idea i te darà molt de gust, ho veuràs. I també me'n vull dur panses. Veig que en tens... Bastantes varietats. En tenim 5 varietats. Tindríem la pansa de Màlaga, que és la pansa nostra, espanyola, és molt més gustosa, el que té pinyol. Té pinyó. A mi no me molesten les pinyons. Pues si no te molesta, és la millor. Després aniríem a la moscatell. La moscatell sol venir d'Argentina o Xile, i sol ve tot l'any, no sé com la de Màlaga, que és més temporal, per cuinar és la segona. Si gent que no li agrada el pinyol, pues normalment se l'endu aquesta, perquè també dona gust. Dona gust. La malaguenya. Sultana. La sultana hi ha com 200 varietats de passes sultanes. No ho deves tenir totes, però. No, no cabrien. I solen venir de Turquia. Turquia. És a dir, estem parlant de que Màlaga... Màlaga, Argentina o Xile, Turquia, la de Corinto. Aquesta pansa és molt petita. Això pareixen llenties, Sí, són... superpetiteta i molt gustosa per reposteria. I també aquesta sol venir de Grècia. I el que veig és que totes no tenen pedunclet, manco les de Màlaga, que sí que tenen Tenen escapollet. Escapollet que diuen que va molt bé per la memòria. En tens un palet, idò, per allò. Vinga, dos, poden trobar. Perquè jo ja començo a fer grupos. No, però és bastant, a part de molt gustosa i molt energètica. I després acabaríem amb la pansa golden. La golden és una pansa que tampoc té pinyol, és un poc més àcida i hi ha gent que la menja amb ensalades i la menja simplement així suelta, però és un punt més àcid. En el cas de les panses també hi ha moltes variacions en el preu. Bastantes. Dins les panses sense pinyol, més o menys, m'ho diríem les mateixes. Vale? No, 7 euros el quilo, 6 euros el quilo la sultana, la Corinto 10 i la Golden 11. Hi ha moltíssima diferència en els pinyons. Totalment. Sí? Però en la pansa de Màlaga m'ho ja que sempre és un poquet més cara. Però de 9 euros, tampoc, perquè parlant que 1 quilo de panses són moltes panses. No, és moltes panses. I nosaltres avui volem fer un enrodillat de pollastre que volem molt de matisos, que sigui divertit. Què t'apareixeria si combinava panses de Màlaga amb panses golden? Pues faràs una molt bona elecció perquè tindràs aquest puntet dolç de la pansa de Màlaga i aquest puntet àcid que té la pansa golden i a la boca és una explosió brutal. I doncs, no em parlem fus. Pinyó nacional i panses de Màlaga i panses golden. I ara mateix. I moltíssimes gràcies per aquest curs magistral de panses i pinyons que hem fet ara.